Bé, hola a tots. Fa uns dies, 300 empresaris, polítics, governants i membres de la patronal es van reunir per parlar de violència i criminalitzar a milers de joves. Agraeixo avui poder estar aquí perquè a mi també m'agradaria avui parlar de violència en la línia de l'Arcadi. Violència és estar 12 hores com a fals autònom repartint hamburgueses mentre et diuen que ets el teu propi cap. Violència és que et facin fora de casa, que hi hagi un 40% d'atur juvenil, que baixin les pensions i que, tot i tenir treball, siguis pobre. Que no puguis independitzar-te, que la precarietat laboral sigui estructural, que es condemni a dues generacions a la misèria absoluta, que milers de companys sense papers no tinguin dret a vot, que la vivenda sigui un bé de mercat i no un bé bàsic, que milers de migrants morin al mar o siguin tancats en CIEs, o que pateixin redades constantment. També és violència que les grans multinacionals i energètiques o empreses com Glovo multipliquin els seus beneficis en plena pandèmia, mentre la gran majoria amb prou feines arribem a final de mes. Això és violència, no pas quatre trossos de plàstic cremat. Està clar que interessa parlar del contenidor i no pas de les causes d'aquest malestar social. I crec que avui el que tenim que parlar és d'aquest malestar social. Nosaltres assenyalem la lluna i ells ens parlen del dit. Molts d'aquests empresaris que ens parlen de violència són els que especulen amb el preu del lloguer i desdonen a milers de famílies cada any. Els que ens diuen que som els nostres propis caps, repartint amb una motxilla a l'esquena, i que si ho fem amb el nostre fill en braços és perquè encara disfrutem de conciliació familiar. Els que ens parlen del perill de les mobilitzacions per la restauració mentre tiren endavant cuines fantasma que posen en perill el comerç local. Els que ens externalitzen per evadir responsabilitats. Els que no ens tenen donats d'alta a la seguretat social. Els que ens diuen que ara el que es porta és tenir dues o tres feines. Els que no paguen impostos però després demanen les paguites milionàries a l'Estado. Els cavernícoles que amb una aplicació i un algoritme a la mà ens precaritzen igual que fa 100 anys. Els defensors de tota desregulació que els generi beneficis a costa dels nostres drets bàsics. Qui són els violents, em pregunto jo, com a persona precària i com a persona jove que pertany a la classe treballadora, jo també em pregunto qui són els violents. Potser cal recordar a tots aquests polítics encorbatats que gràcies a que els nostres besavis van estar 44 dies cremant mitja ciutat de Barcelona durant la vaga de la canadenca del 1919, avui tenim l'oportunitat de disfrutar de la jornada laboral de 8 hores al dia. Aquests 300 oligarques el que no saben és que davant s'han trobat una generació que ja no tenim por a res, perquè ja no tenim res a perdre. Avui som nosaltres els que ens plantem i els que hi deixem clar que ells són l'1% i nosaltres el 99%, i que no permetrem que posin davant els seus privilegis els de la classe treballadora. Gràcies.